Bona tarda, benvinguts a l'Institut per aquest curs, l'inici del curs de la Societat Catalana d'Estudis Històrics i per aquesta conferència que ens oferirà en Josep Maria Salrach. Sempre dic, no és per quedar bé, ho sap el president de la societat, que aquesta és una de les societats més actives de les filials de l'Institut, i no només més activa, sinó la que té més poder de convocatòria. I això es veu i em penso que encara ha de venir més gent, de manera que m'omple de satisfacció. M'han assegurat que tindré o bé la gravació o bé el text de la conferència, perquè d'aquí 10 minuts, 15 minuts, jo en tinc una que haig de fer jo aquí al costat, a la meva farmàcia, de manera que no em pude quedar. Però doncs, tant per la temàtica com pel conferenciant, m'hagués agradat poder quedar-me aquí. Res més, el president de la filial té la paraula, espero que gaudeixin d'aquesta conferència que dona pas al curs d'enguany. Gràcies. Bé, ja, bona tarda, hi ha una dita popular molt verídica que avui afecta el nostre president, que a les 6 o a les 7 de la tarda, si no fas una conferència, doncs has de si te la donen, no? Ell avui, d'alguna manera, està aquí present en una mini conferència i ara és ell qui l'ha de fer. En qualsevol cas, reitero el que ha dit el president, la satisfacció i el goig de que una inauguració de curs doncs sigui rebuda amb tant d'interès com el que poseu de manifest estant avui aquí. Jo sé perfectament que això està lligat íntimament a la vàlua i a l'interès de la vàlua del conferenciant i a l'interès de la conferència que ens oferirà, però també penso i veig entre la gent que avui sou aquí, alguns socis, membres socis de la societat, així com també molts dels membres de la junta directiva. Bé, jo gairebé res més. Voldria simplement, abans d'acomiadar el president, fer una qüestió protocolària, però que mataré molt ràpidament, no? Que és presentar el conferenciant. I com que una vegada més aquella dita popular que diu que en referència a determinades persones no cal i no necessiten presentació, això s'escau avui molt adequat per la personalitat del doctor Josep Maria Salrach. Només diré doncs, que ell és professor de la Universitat Pompeu Fabra i membre de l'Institut d'Estudis Catalans. Hi ha també una feliç coincidència que aquest any l'Institut, a través del seu president i del seu equip de govern, va nomenar el doctor Josep Maria Salrach com a delegat de l'Institut a una de les societats filials, és a dir, la nostra. I avui tenim, d'alguna manera, l'estrena del professor Salrach com a delegat de l'Institut de la nostra societat amb la lliçó inaugural que us oferirà tot seguit. Agraeixo de veritat aquells que sou socis de la societat, els membres de la junta directiva i a tots aquells ciutadans que avui ens acompanyeu en aquesta lliçó inaugural del curs de la societat. Res més, sinó
acomiadar el president, excusar la seva assistència, perquè d'aquí a pocs moments començarà una conferència que ell ha de fer i que confio que cap de vostès no s'aixequi per anar a sentir el president, i perquè ja que esteu compromesos aquí amb el professor Salrach, el nostre president pot esperar una altra benentesa perquè vosaltres el deu escoltar. Moltes gràcies. Bona tarda a tots. Anem a començar, com havíem anunciat, a 6:15, de fet, us ho havia dit, sobretot els estudiants de l'Autònoma que heu vingut avui a escoltar-me. I el tema de la conferència, el títol és l'herència dels visigots a l'Europa carolíngia i a Catalunya. Abans que res, gràcies, president de la societat, per haver-me convidat a exposar aquest tema que forma part dels treballs que estem portant a cap, d'alguna manera, en la redacció del volum primer de la Catalunya carolíngia. Moltes gràcies. L'objectiu serà explicar què van aportar els homes de cultura, subratllo cultura, del regne visigòtic de Toledo a la primera temptativa de construcció d'una identitat europea. Per fer-ho, diferenciarem entre cultura jurídica i cultura, diguem, eclesiàstica, de tema eclesiàstic. I per situar-nos en el temps i en el lloc, parlarem primer del regne visigòtic, del regne franc i de la invasió musulmana. Serà com un aterratge a partir del qual entrarem en el nostre tema. Perdoneu els que ja tingueu bons coneixements d'història, que aquesta primera part serà molt general i, diria, superficial. Desaparegut el regne visigòtic, observarem a continuació, com a exemple d'herència, la supervivència del dret visigòtic a Catalunya i Septimània. Serà molt breu. A continuació, ens centrarem en els que van marxar d'Hispània i es van establir dins l'imperi carolingi. Posarem com a exemple la marxa de Tala i uns companys seus, ja us explicaré. I per mostrar la importància de la interrelació entre religió i política en aquella època, direm unes paraules de Feliu d'Urgell. Finalment, per entendre el que els clergues emigrats van aportar a Europa, estudiarem dues figures singulars, Teodulf d'Orleans i Claudi de Turí. Anem a la qüestió genèrica de partida. Entre el 711 i el 720, els musulmans es van apoderar del regne de Toledo, que comprenia Hispània i la Narbonesa. També dita Septimània o Gàlia Gòtica, l'actual llengua d'Oc. Les fonts anomenaven gots els habitants de totes aquestes terres i hispans únicament els d'Hispània, que eren majoritaris, que eren majoritàriament hispanoromans. Per més comoditat, els historiadors emprem el mot visigots per designar a la suma formada pels gots i els hispanoromans. Quan els gots van arribar a Hispània el 507, eren cristians que havien estat convertits temps enrere per missioners que seguien les idees d'Arri, un teòleg de l'imperi d'Orient, l'imperi grec, o bizantí, també dit bizantí. En els debats per definir el dogma de la Trinitat, Arri defensava que Crist era la primera criatura creada per Déu abans del principi dels temps. Era fill de Déu, però no era Déu mateix. Les seves idees foren combatudes en els concilis de Nicea I i Constantinople al segle IV, que van condemnar l'arrianisme i van imposar el dogma de la Trinitat com avui es coneix. Crist va ser engendrat, no pas creat, diu el credo. Els gots del regne de Toledo van seguir fidels a l'arrianisme fins que es van convertir al catolicisme en el tercer concili de Toledo, el 589. La unificació religiosa va anar seguida de la jurídica. Durant els segles VI i VII, els reis gots i els seus col·laboradors, sobretot els bisbes hispanoromans, van fer una obra legislativa que va culminar
amb la promulgació del llibre Jutge, el codi legal visigòtic. Després de la caiguda del regne visigòtic, el 720, els musulmans van voler conquerir el regne dels francs, el 720 perquè van ocupar la Narbonesa, que és el darrer reducte del regne visigòtic, és clar. A partir de la Narbonesa, els musulmans van voler conquerir el regne dels francs, un poble germànic que s'havia convertit al cristianisme, havia ocupat quasi totes les Gàlies, l'actual França, habitada per galo-romans, i era governat per una dinastia dita Merovíngia. Llavors el poder militar l'ostentava, però, una família de l'aristocràcia, els carolingis, que van derrotar els musulmans i cap al 750 van expulsar-los de la Septimània, la Narbonesa, portant la frontera als Pirineus. Al mateix temps, els carolingis van fer un pacte amb el papa, que els va autoritzar, literalment autoritzar, a donar un cop d'estat. El papa havia fet els reis per la gràcia de Déu, els havien ungit. Doncs va autoritzar els carolingis a donar un cop d'estat, de posar els merovingis i convertir-se ells en reis dels francs, coronats per l'Església. Ja tenim, doncs, un punt de partida, no? Amb el pacte, el papa buscava un príncep que defensés l'Església, constituís la unitat política de la cristiandat i governés acceptant la seva autoritat en el sentit romà d'August, autoritat moral superior, sota la seva autoritat com a representant de Crist a la Terra. Per això el papa va coronar emperador Carlemany, el segon dels reis francs de la dinastia carolíngia, el Nadal de l'any 800. I després, el seu fill, el fill de Carlemany, i successor, Lluís el Piadós. És del temps d'aquests dos governants, dels anys 760-840, que parlarem avui. Llavors, la major part dels pobles d'Europa Occidental... Bé, aquí teniu el mapa de penetració dels musulmans a la península i els intents que van fer de penetrar les Gàlies, però van ser aturats per Carles Martell, l'antecessor del primer rei carolingi, membre de la dinastia carolíngia, antecessor del primer rei. Bé, llavors, dic, la major part dels pobles d'Europa Occidental van ser incorporats a l'imperi carolingi. Aquí teniu els límits, grosso modo, de l'imperi carolingi en època de Carlemany. La noblesa franca i els pobles incorporats, com el poble dels gots, de Septimània i dels comtats catalans, van construir militarment i política aquest imperi. Però la idea va ser dels dirigents de l'Església Occidental, els francs i els dirigents eclesiàstics dels pobles que s'anaven incorporant. La idea. Com deia el cronista Nitar, cronista d'aquesta època, justament, aquest imperi era una república, deia ell, una res pública, en el sentit d'una entitat política al servei de l'interès general, superior, per tant, a la persona del governant. La res pública estava per sobre de l'emperador mateix, com a idea englobant. Era, doncs, un estat, aquell sistema era, doncs, un estat. Els clergues que van pensar aquest estat-imperi també el van dotar d'un suport cultural ideològic, que en diem el Renaixement carolingi. El llegat visigòtic va contribuir també a la construcció d'aquest suport cultural ideològic de l'imperi. Ho veurem. Parlem primer del dret, perquè és una primera herència, que en certa manera també podem vincular el Renaixement carolingi, en certa manera. El llibre Jutge, obra legislativa del regne visigòtic de Toledo, sobretot dels clergues d'aquest regne que eren hispanoromans, el llibre Jutge va sobreviure a la invasió musulmana i es va aplicar en els judicis a Catalunya i a Septimània. En tenim centenars d'actes judicials que ho mostren. De l'àrea es va aplicar fins al segle XII, De l'àrea catalano-septimana s'ha conservat una vintena de còdexs, sencers o fragmentaris, amb còpies
amb còpies del Liber. Aquí teniu, perdó, el que va ser, en diríem, la frontera hispànica de l'imperi, o la frontera de Gòtia i Hispània. Aquí tenim la Septimània o Gàlia Gòtica, dividida en comtats en època de Carlemany i de Lluís el Piadós, i aquí tenim els comtats catalans incorporats a l'imperi, en deien la frontera hispànica de l'imperi, això. Bé, ara parlem, no obstant, de l'herència legal visigòtica en aquestes terres, justament en aquestes terres, l'herència cultural jurídica visigòtica en terres de la Narbonesa i dels comtats catalans, de la marca hispànica, que també es deia. El llibre jutge, dèiem, va sobreviure a la invasió musulmana i es va emprar en els judicis d'aquestes terres que heu vist fins al segle XII. I deia que de l'àrea catalano-septimana s'han conservat una vintena de còdexs, de manuscrits sencers o fragmentaris del llibre jutge. Fragmentaris vol dir una o dues fulles, a vegades només, però són la prova de l'existència d'una còpia, probablement sencera, del llibre, moltes vegades. A vegades s'ha conservat el llibre sencer en còpies entre el segle VIII i el segle XII. El més antic d'aquestes còpies, posterior a la invasió musulmana procedent de l'àrea catalano-septimana, és un manuscrit del Liber del segle VIII, però n'hi ha fins una vintena llarga que arriben al segle XII. Això vol dir que per fer la seva feina els jutges copiaven o es feien copiar el llibre jutge i que hi havia escriptoris i escoles jurídiques com la de Barcelona, encapçalada l'any 1000 pel jutge Bonsom, cèlebre perquè és l'autor d'una d'aquestes còpies. La primera meitat del segle XII, aquest llibre jutge era encara el principal codi de dret a Catalunya, encara que ja començava a haver-hi jurisprudència al marge, encara que ja començava a crear-se l'embrió del que serien els usatges de Barcelona. Bé, com que era la principal eina dels jutges que la copiaven, la recitaven i s'inspiraven en ell per dictar les sentències, no és gens estrany que llavors, si no abans, al segle XII, si no abans, es fessin traduccions a la llengua catalana del llibre jutge, del Liber Iudicum, que es deia en el llatí de l'època. Conseqüència lògica, dic, de l'ús del català en els judicis. Hem de pensar que els judicis del segle VIII, del segle IX, del segle X s'emprava el català o precatalà, però el problema és que el llibre jutge estava en llatí i si havien de llegir una llei l'havien d'autotraduir-la al català perquè la gent l'entengués. Doncs al segle XII, si no abans, ja es va traduir el llibre jutge al català per fer més fàcil la feina dels jutges. I això ho sabem perquè un fragment, perquè se n'han conservat dos fragments, unes còpies, unes pàgines de l'època en els que hi ha lleis copiades i això formaven part, aquestes pàgines, d'uns manuscrits probablement sencers del llibre traduït, del llibre jutge traduït. Un d'aquests fragments es va descobrir el 1960 a la biblioteca del monestir de Montserrat. Segons Manuel Mundó, que el va estudiar, data de cap al 1185. L'altre, que és el que teniu aquí, va ser descobert l'any 1996, procedeix de l'arxiu capitular de la Seu d'Urgell, el va estudiar Sabrià Barau i Enscari Manuel Mundó, que el dataven del segle XI, segurament amb una data anterior a la de Montserrat, i darrerament n'ha fet un estudi Jesús Alturo, que opina que és del 1100 aproximadament, opinió que més o menys crec que també corrobora, no sé si està aquí, el lingüista, filòleg i historiador Josep Moran. En qualsevol cas, si és així, seria el text literari, literatura jurídica, però, més antic escrit íntegrament en llengua catalana. Ara no ens entretindrem aquí a fer-ne la lectura, però es podria fer fàcilment. Sapigueu només que el text està transcrit i estudiat en diferents publicacions, però que apareixerà en el volum 8è de la Catalunya Carolíngia, que es publicarà durant l'any que ve, volum dedicat als documents més antics, segles 9 i 10, dels comtats d'Urgell, Cerdanya i Berga. I com a un dels documents d'aquesta època antics s'hi ha col·locat aquesta pàgina transcrita degudament perquè
probablement data de cap al 1100 i s'ha incorporat no és pròpiament dels documents que publiquem a l'Acadèmia Carolíngia, perquè són del 9-10, però, si no estic equivocat, el llibre encara no s'ha publicat, el volum, fa l'efecte que aquest s'hi ha incorporat com un testimoni de la pervivència del llibre. Si no és a l'Acadèmia Carolíngia, és amb alguna altra publicació que m'han fet arribar l'Ignasi Bages, que treballa amb el Ramon Ordeig, ha treballat en aquest volum. Passem ara al llegat visigòtic, que és el que en el Renaixement carolingi, que és allà on em vull entretenir més. Per situar-nos i per entendre bé com els visigots, posterior a la caiguda del seu regne, varen contribuir notablement a construir l'imperi carolingi políticament, però sobretot ideològicament, culturalment. Partirem de l'any 778, en què l'emperador Carlemany, que volia alliberar, diu ell, la cristiandat hispànica del jou sarraí, va intentar, debades, inútilment, ocupar Saragossa. Quan es va retirar amb l'exèrcit de Saragossa cap al Pirineu, per ser derrotat a Roncesvalles, per cert, s'estengué el pànic entre els hispanogons de la vall de l'Ebre, d'entre l'Ebre i els Pirineus. Les tropes de l'emir musulmà de Còrdoba, arribaven per castigar els còmplices de l'aventura de Carlemany. Llavors, molts, que els documents anomenen hispani, així se'ls hi direm en el futur, molts hispani van fugir per buscar refugi al regne dels francs. Els nobles, amb els seus pagesos i esclaus, Carlemany els va establir a Septimània, la Narbonesa, el Llenguadoc, on els escassos residents gots, escassos perquè hi havia hagut un anar i venir d'exèrcits i lluites, quedava poca població, diríem, Doncs bé, els va establir a Septimània, on els escassos residents eren gots, d'ètnia goda, propers per ètnia i o cultura als refugiats hispani. Aquí tots plegats, els gots de la Narbonesa, de Septimània, que ja hi eren, els pocs que hi haguessin, i els hispani refugiats, aquí tots plegats van formar l'aristocràcia septimana, l'aristocràcia de l'imperi carolingi de Septimània, que es va barrejar ben aviat, o tard o d'hora es va barrejar amb l'aristocràcia franca arribada. Per exemple, Carlemany va anomenar en un moment determinat comte de Tolosa un cosí seu, Guillem de Tolosa, que va ser el conqueridor de Barcelona, i aquest Guillem de Tolosa s'ha pensat alguna vegada que es va casar amb una dona goda i va engendrar el primer comte de Barcelona, Berà. Bé, filiació que es discuteix actualment, però és un exemple d'això que us dic, de la barreja. En tot cas, aquí tots plegats van formar l'aristocràcia septimana, repeteixo, que es va barrejar amb la franca i la galo-romana del sud de Loira, entre Loira i el Pirineu, per formar la classe dirigent d'Aquitània. Aquitània era, diguem-ne, una mena de regne dintre de l'imperi que comprenia les terres del Loira al Pirineu. Temps a venir, tots aquests nobles d'aquesta zona que nosaltres en diem Occitània, els francesos en diuen el Midi, tots aquests van formar la noblesa feudal dels principats occitans. Però és dels clergues hispani que avui parlarem. Com van fugir aquests clergues? Prenguem l'exemple d'un que es deia Atala i els seus companys. Cap al 780 es van apropar als Pirineus per l'Alt Empordà. I aquí, a la Serra de Roses, s'hi van estar un temps fent vida monacal, aixecant petites esglésies, de les quals l'església de Roses en deu ser un resultat posterior, en pot ser un testimoni. La primera església a la zona de Santa Maria de Roses seria construïda per Atala i els seus companys, segurament. L'església de Sant Fruitós de la vall de Santa Creu al Port de la Selva seria també, com la de Sant Feliu de la Garriga Viladamat, seria també inicialment una cel·la o petita església construïda
per Atala i els seus companys que hi devien fer una vida cenobítica entre monacal, de monjos de comunitat i eremítica, eh? I altres, altres esglesietes com aquestes. La història és curiosa, La història és molt curiosa perquè aquest Atala i els seus companys, que devien anar fugint perquè potser s'havien compromès amb la temptativa de Carlemany, van acabar fugint del tot i passant el Pirineu per l'Alt Empordà i es van establir precisament aquí, a prop de Carcassona, i van fundar aquest monestir, el monestir de Sant Policarp de Resés. Bé, la història és encara més curiosa, perquè aquests monjos establerts a prop de Carcassona, que van fundar la comunitat de Sant Policarp de Resés, devien arribar allà sense documents i títols jurídics del que deixaven enrere, i el cas és que al cap de 100 anys, quan Sant Esteve de Banyoles posava la mà sobre aquestes petites esglésies de l'Alt Empordà, ells van voler-les reclamar i es van enviar un monjo de la comunitat, més o menys expert en dret, perquè les reclamés davant del Tribunal Públic de Justícia del Comtat d'Empúries, format pel Comte d'Empúries i el Bisbe de Girona. El que passa és que l'home no tenia documents per provar el que ells sabien de memòria, perquè s'havia transmès entre generacions de monjos, no? 100 anys. Però no tenien documents per provar-ho i no se'ls va acudir res més i millor que falsificar un document. Es van inventar un precepte de Carlemany, segons el qual Carlemany els donava la propietat d'aquestes esglésies o cel·les de l'Alt Empordà. I per justificar-ho, l'emperador explicava aquesta història que us acabo d'explicar. Però es van equivocar de data i van datar el precepte de Carlemany per una època en què encara ell no era emperador i potser ni regnava encara. El cas és que el tribunal va examinar el precepte i es va donar compte que era fals i no van donar les esglésies a Sant Policarp, sinó a Sant Esteve de Banyoles. És clar que també hi havia en el judici el bisbe de Girona, que devia ser més favorable a Banyoles que a Sant Policarp. Bé, dit això, continuem. Serveix aquesta història de Tala i els seus companys per mostrar el camí dels clergues hispani refugiats a l'imperi carolingi. Atala i els seus companys van aixecar, com us he dit, el monestir de Sant Policarp a Septimània, a prop de Carcassona, Septimània, la mateixa regió on uns anys abans havia nascut en el si d'una família goda el que seria el gran reformador del monacat de l'imperi. Ens referim al got Vitiza, de nom de monjo Benet, fundador del monestir de Sant Salvador d'Aniana, prop de Montpeller, avui inexistent. Doncs aquest Benet d'Aniana va ser conseller personal molt important de Carlemany i Lluís el Piadós i el responsable de l'aplicació de la regla benedictina a tots els monestirs de l'imperi, a tots. Altres clergues, gots de Septimània i hispani de Hispània, van treballar fora del claustre, no com a monjos, fora del claustre. Aquest podria ser el cas d'un company, d'un monjo, company de Tala, de nom Agobard, que després de deixar la comunitat de Sant Policarp hauria seguit, si és la mateixa persona, una fulgurant carrera eclesiàstica i política fins a convertir-se en el cèlebre arquebisbe Agobard de Lió, un autor molt prolífic i un home de confiança de Carlemany i sobretot de Lluís el Piadós. Al seu temps, el temps de Govard de Lió, Lió, la seu de Lió, va ser un centre d'acolliment de clergues hispans emigrats que hi van fer una tasca fonamental de creació i divulgació cultural. Una mena, diguem-ne, d'anella d'enllaç entre el món carolingi i franc i el món hispànic. Aquells anys de finals del segle VIII, mentre les tropes de Carlemany ocupaven les valls pirenenques i avançaven fins a Girona, continuava el flux de hispani immigrats clergues. Els precedia,
mentre anava ocupant, fixem-nos en aquesta idea, des de Septimània, que ja era de l'imperi carolingi, les tropes de Carlemany, els seus col·laboradors, els comtes que dirigien les tropes, anaven ocupant les valls pirinenques, i per tant el Conflent, la Cerdanya, Pallars, Ribagorça, l'Urgelleta, vull dir, etc., i avançaven cap al sud fins a arribar a Girona el 785. Al mateix temps continuava el flux de clergues hispani. Marxaven per por ja aquests, o marxaven perquè, sabent-se homes molt cultes i preparats, creien tenir un futur millor pel seu desenvolupament professional, cultural, religiós, etc., a l'imperi carolingi, que aquí, molt possiblement també, uns per por, per inestabilitat política, tot just les tropes franques arribaven a Girona, la conflictivitat, la lluita entre francs i musulmans, tropes franques, hi ha franques i godes, tots plegats, doncs feia que aquesta terra fos insegura. Per tant, la por i l'esperança d'un futur millor, diguem-ho així. Aquests clergues que afluïen, hispani, que afluïen cap a l'imperi carolingi, els precedia, a ells els precedia la fama d'Isidor de Sevilla, el gran pare de l'església hispànica, de l'església hispanogoda del segle VII. Les obres del qual, de Sant Isidor, circulaven ja molt per Europa. Al principi potser van circular encara més per Irlanda, però van acabar circulant ja en aquesta època per tota Europa. Com corresponia a aquesta tradició, la tradició isidoriana de cultura visigoda hispànica, com corresponia a aquesta tradició, molts d'aquests hispaniclergues tenien un molt gran nivell cultural. En parlarem, D'aquests emigrats, un hi va anar, avui diríem, extraditat per això. Fou Feliu, bisbe d'Urgell. Parlem-ne un moment, perquè és un cas molt atípic. Que no hi va anar buscant un futur millor, el van portar per la força. Per això n'hem de parlar, encara que només sigui un moment. Feliu sostenia que en les dues naturaleses de Crist, a nosaltres avui ens ha semblat tot això molt estrany, però en aquella època quasi semblava que els hi anés la vida, de tanta importància que els hi donaven aquestes qüestions dogmàtiques. Ens costa d'entendre, però era així. Feliu sostenia que en les dues naturaleses de Crist, la divina i la humana, la divina era pròpia i la humana adoptada. És a dir, que Crist, fill de Déu i Déu mateix, havia adoptat la naturalesa humana per protagonitzar la passió i redempció de la humanitat. Expressava així un punt de vista doctrinal, està clar, que s'allunyava del dogma trinitari de la Trinitat, tal com l'havien establert els concilis ja del segle IV a l'Orient. Expressava un punt de vista diferent. Qui sap si a la península, que havia estat arriana en bona part en una època, doncs el debat sobre les figures de la Trinitat havia persistit d'alguna manera, no ho sé. O potser, perquè els musulmans acusaven els cristians de politeistes i tal vegada Feliu i l'arcabisbe Lipan de Toledo i els adopcionistes d'aquella època que convivien amb els musulmans buscaven una manera de defensar més fàcilment el dogma de la Trinitat. En tot cas, sí que s'ha de dir que els visigots eren gent molt culta en la tradició de la cultura tardoromana i que per ells el concepte adopció i el concepte adoptiu tenia una força extraordinària, perquè en època romana el fill adoptat era el fill estimat per naturalesa, amb molta més seguretat que el fill natural, perquè era el volgut deliberadament. Enteneu? I per tant els visigots és possible que utilitzessin el concepte adoptiu en un sentit molt fort, que els teòlegs francs, potser menys coneixedors d'aquesta tradició romana, no van saber captar. Bé, en tot cas, malgrat la discrepància, tot podia haver quedat com una polèmica erudita. Però no va ser així. Per què? Els consellers eclesiàstics de Carlemany, dirigits per Alcuí de York, per Paulí d'Aquileia, potser Pau Diaca mateix, en fi, tenien les seves raons teològiques per oposar-se a Feliu.
Quines podien ser aquestes resumides? Perquè la literatura sobre aquesta polèmica, que Badal coneixia extraordinàriament, i Josep Perarnau recentment també ha editat les actes d'un col·loqui dedicat al tema. No? Jo faré simplement una interpretació breu i molt personal. Jo crec que els teòlegs de la cort de Carlemany creien que, diguem-ho així, qui no assumeix no redimeix. És a dir, Crist va haver de ser home en plenitud, que penso que creien ells, per protagonitzar la passió i redimir la humanitat. Altrament, no la passió hauria estat com una comèdia. Per tant, Crist hauria estat un home tan home que a través dels evangelis es pot veure com dubta, com té por, com s'expressa com un home ho faria, com per protegir el seu grup reduït ha de dir el César el que és del César, Déu el que és de Déu, no em lieu a mi, no em digueu que no s'ha de pagar impostos, per exemple. Reacció humana d'un home, naturalesa humana de Crist, al costat de la divina, diria. Bé, Carlemany tenia les seves raons polítiques, però, que són les que ara ens interessaran més. Ell, Carlemany, havia de culminar l'obra del seu pare. El seu pare havia conquerit Septimània als musulmans el 750. A Carlemany li calia acabar de donar la volta i incorporar Septimània plenament a l'imperi. I després, els comtats catalans. Què vull dir? Havia de culminar l'obra del seu pare Septimània incorporant els clergues gots de la regió, és a dir, els clergues de l'església de Narbona, que era la gran diòcesi, la gran metròpolis del Llenguadoc. Li calia incorporar, repeteixo, els clergues de l'església de Narbona a l'església franca i de subjectar després el clergat de la zona catalana entre Urgell i Girona a l'obediència de l'església de Narbona. Per tant, eren dues jugades alhora. Cal assegurar la incorporació del clergat que té una funció fonamental en l'imperi, el clergat de Narbona, a l'obediència a l'església franca i després incorporar el clergat de la zona catalana a l'obediència a Narbona, que ell va convertir en la metròpolis de tota aquesta zona catalano-septimana, perquè Tarragona ja havia desaparegut com a centre polític i religiós. Calia, doncs, obligar els clergues d'unes i altres terres a abandonar la litúrgia visigòtica i abraçar la romana, canviar les regles monàstiques tradicionals, que eren molt diverses en el món visigòtic, per la benedictina, i eliminar els postulats teològics diferents com l'adopcionisme. Unitat, diguem-ne, si voleu dir ideològica, unitat religiosa de l'imperi. L'emperador podia tolerar, i de fet tolerava, el que avui en diríem la identitat dels pobles que formaven l'imperi des del punt de vista legal, civil. Cada poble tenia les seves lleis, com heu vist en el cas de les lleis visigodes, que per això l'he portat aquí, aquest cas, no? Però amb el tema religiós no hi podia haver-hi diversitat. L'imperi era la unitat del poble cristià. Bé, és així com l'adopcionisme va ser combatut i Feliu desterrat de la seva diòcesi d'Urgell l'any 799 i enviat a Lió, on va morir el 818. Enviat a Lió, sota la custòdia, primer de l'arcabisbe Laidrat, que era un franc, després de l'arcabisbe Agobar, que probablement era un hispà com ell i que el va tenir allà com un hoste, però, diguem-ne, impedint-li de tornar a la seva diòcesi. Encara que sembla que Feliu a Lió va portar una vida de predicador i va tenir possiblement algun deixeble adopcionista i tot. No se'l va cremar, per dir-ho així. El cas de Feliu, perseguit i desterrat, és excepcional. Diferent dels clergues hispani que van buscar refugi, diguem-ne voluntàriament, si es pot dir així, i futur dins l'imperi. Alguns van arribar al centre del poder, d'aquests parlarem. Aquest nivell, al centre del poder, del cim, la relació entre francs i hispani no va ser dolenta, però és possible que els francs veiessin els hispani com un partit que treballava unit per interessos propis i estiguessin inquiets pels favors
que aquests hispani rebien de l'emperador i també inquiets per l'alta cultura que aquests hispani exhibien. Al seu torn, als hispani no els devia ser fàcil de treure's del damunt la sospita de criptoadopcionistes i filoislàmics. Penseu que, més o menys en aquesta època, hi ha un col·laborador de Carlemany que no sé si és l'hispà Teodulf o el franc Jonàs d'Orleans, ara no ho recordo, que viatja com a ambaixador de Carlemany a Astúries, a entrevistar-se amb el rei lleonès, no? El rei asturià. I en tornar, deixa constància en els seus escrits que no ha volgut entrar en contacte amb cap dels clergues adopcionistes de la regió. No, que no em facin sospitós de contubernia aquí, a mi. D'entre els clergues hispani que van arribar més amunt, escollirem com a exemple dos amb els que tancarem l'exposició d'avui. Són Teodulf d'Orleans i Claudi de Turí. Els dos van participar en un dels grans debats teològics de l'Europa medieval, Europa aquesta medieval i moderna i contemporània, a la qual el Renaixement carolingi va fer una aportació, diguem-ne, perdurable. Quin és aquest debat? És el debat del culte a les imatges, que va començar a l'Orient entre els grecs i va arribar a l'Occident. I a l'Occident va haver de definir què feia amb les imatges de les esglésies. Aquí el tractament, per tant, és el resultat d'aquest debat és fonamental fins i tot pel present, perquè segons com hagués anat el debat, què farien avui els historiadors de l'art en esglésies que no hi haguessin imatges? M'enteneu? Bé, aquí el tractament que calia donar a les icones de Déu, la Verge i els Sants, les representacions iconogràfiques de Déu, la Verge i els Sants, va dividir la cristiandat i els governants mateixos, a l'Orient, al principi a l'Orient. Uns eren partidaris de donar-los culte, aquestes imatges, altres de prohibir-lo. Teodulf va participar en aquest debat representant el pensament de Carlemany i de la majoria de l'episcopat franc. Bé, de l'episcopat de l'imperi, rectifico, de la majoria de l'episcopat de l'imperi. Presentem-lo, aquest personatge. Qui era Teodulf? Va servir Carlemany escrivint-li poemes laudatoris. De fet, va ser el poeta més important de l'època de Carlemany. El va servir administrant la seu d'Urgell, d'Orleans, on va ser fet bisbe. El va servir investigant com a ambaixador la pràctica de l'administració de justícia dels comtes a Septimània. Com que ell era got i sabia bé la llei goda, Carlemany el va enviar d'ambaixador, com feia sovint, perquè observés, investigués com els comtes de Septimània administraven la justícia en aquestes terres, si ho feien fidelment, d'acord amb el codi jurídic que pertocava, el llibre jutge o no. I el va servir, sobretot, redactant el tractat de teologia més ambiciós de l'època, un tractat que té un nom plural, Libri Carolini. Bé, popularment és conegut d'aquesta manera. Libri Carolini, que vol dir els llibres de Carles. Volem dir els llibres de Carlemany. Originari de Saragossa, on es va formar, per tant, va ser deixeble directe o a distància, de Sant Brauli de Saragossa, deixeble Sant Brauli al seu torn de Sant Isidor, doncs originari de Saragossa, on es va formar en la tradició de Sant Brauli, a l'escola de la Seu, Teodulf va fugir, segurament en una embarcació per l'Ebre i després per mar, entre el 778, any de l'expedició de Carlemany a Saragossa, i el 782. Temps després, recordaria el pas per Carcassona. Home de lletres, va marxar amb llibres com devien fer altres hispans. Anne Freeman, una investigadora americana experta en Teodulf, ha intentat fer la llista de llibres
amb què va marxar la seva maleta, va portar la seva maleta a Teodulf. Ella creu que hi va portar un manuscrit d'un diàleg imaginari entre Agustí i Orosi, que es va escriure segurament a Hispània i que a partir de Teodulf va circular per Europa. I va portar, creu també, un llibre que era un debat fictici entre, diguem-ne, heretges de l'època i un jutge, que jutja el pensament d'aquests heretges. Per tant, és un debat fictici entre Arri, Sabeli, Fotí i un jutge. És un text, obra d'un bisbe del nord d'Àfrica. Tot això perquè veieu les relacions d'aquest món, eh? És un manuscrit, obra, és un llibre, obra d'un bisbe del nord d'Àfrica que ha arribat a la península, que s'ha conegut i després ha entrat a Europa probablement de la mà de Teodulf. Home, Teodulf segur que hi va anar amb alguna de les obres de Jeroni, potser una obra que s'ha atribuït a Jeroni, que potser Jeroni simplement la va revisar, que és un comentari de l'Apocalipsi de Joan, obra d'un bisbe d'Eslovènia i que d'alguna manera va acabar arribant a la península. I evidentment es va endur algun dels exemplars de la Bíblia que en el món hispànic eren exemplars de petit format, que molt, molt emprats i molt diferents de les grans bíblies miniaturades del món carolingi. Teodulf tenia una gran formació en cultura, diguem-ne, sagrada i en cultura secular, en lleis, per exemple, en dret. Entre els poetes de l'època destacava pels seus coneixements erudits i per la finesa del seu estil, en el que a vegades, per això, seguint probablement la tradició de Brauli de Saragossa, recarregava massa de paraules rebuscades i, per tant, en algun moment, un estil massa barroquitzant. La formació en retòrica i lògica seva devia ser sòlida perquè el van convertir en un mestre en l'argumentació, com es veu en els Libri Carolini, en el raonament. I va ser un bon coneixedor de la Bíblia, sabia extreure'n les cites apropiades. És clar que un clergue procedent del món visigòtic n'havia de saber molt de cites bíbliques perquè la litúrgia visigòtica, a diferència de la romana, era una litúrgia carregadíssima de recitacions de fragments de la Bíblia, molt diferent de la missa actual, per exemple. Durava molt més, amb moltes més cites, lectures fragmentàries de l'Antic i el Nou Testament. La redacció dels Libri Carolini va ser el treball més important de Teodulf al servei de Carlemany. El va fer a la cort d'Aquisgrà quan van arribar de l'Orient les actes del segon concili de Nicea de l'any 787. Un concili celebrat a l'Orient per resoldre el conflicte de les imatges que dividia profundament la cristiandat oriental, que en deien també la cristiandat grega. La traducció, fixeu-vos bé, la traducció del grec al llatí de les actes era tan dolenta en la versió que va arribar a Carlemany que els teòlegs de la cort de Carlemany, contraris com eren al culte a les imatges, van creure horroritzats que l'emperador i l'emperadriu d'Orient havien convocat el concili amb el propòsit exprés de promoure l'adoració supersticiosa de les imatges. Era una heretgia, pensava, i calia una resposta que Carlemany va voler donar immediatament per mitjà de Teodulf, que devia pensar que era el seu principal teòleg en aquell moment. El lògic hauria estat convocar un concili, no?, i respondre immediatament, col·legiadament, vull dir, a l'error grec, col·legiadament els bisbes. Però Carlemany tenia pressa i va encarregar a Teodulf la resposta immediata, que va ser un manuscrit important en llibres, els llibres Carolini. No seria fins anys després, en el concili de Frankfurt del 794, que els bisbes de l'imperi col·legiadament van condemnar alhora l'adopcionisme de Feliu i el culte a les imatges. Entremig, però, la resposta que Carlemany volia donar, la resposta de Carlemany, a través dels Libri Carolini de Teodulf, va ser enviada al papa,
que la va rebre amb disgust. El papa i l'emperador no anaven del tot d'acord. La va rebre amb disgust. El papa no volia polemitzar amb els grecs, perquè veia que se li marxaven. No volia polemitzar amb els grecs i refusava donar suport a Carlemany i els teòlegs carolingis en la campanya contra el culte a les imatges. El refús papal va condemnar aquest treball, doncs, de Teodulf i Carlemany, el treball en prosa, perquè era un poeta, Teodulf, el treball en prosa més important de Carlemany i amb ell la declaració oficial teològica més ambiciosa de Carlemany a una existència obscura en manuscrits d'arxius i biblioteques. No va ser fins la Reforma, segle XVI, que els arguments carolingis sobre les imatges, quan els arguments carolingis sobre les imatges es van posar més en circulació, que es va fer una primera edició dels Libri Carolini. Això no obstant, el pensament de Carlemany i Teodulf, recollit en els Libri Carolini, tornaria al primer pla del debat uns anys després. En temps del successor de Carlemany, Lluís el Piadós, a causa de l'actuació radical de l'hispà Claudi, bisbe de Turí. En parlarem immediatament d'ell, eh? En parlem immediatament. Actuació radical, i diria Menéndez Pelayo, diria estrafolària. Bé, ja ho veurem, això. Finalment, la doctrina dels teòlegs del Renaixement carolingi va prevaldre en l'espiritualitat occidental. I encara aquesta doctrina, amb modificacions, és la que regeix avui dia en la religiositat cristiana romana, diguem-ne, la d'Europa occidental en aquella època i actualment, del món, diguem-ne, d'obediència a Roma, diguem-ho així. Recordem-la, aquesta doctrina sobre les imatges, tal com l'expressa Teodulf als Libri Carolini. Diu ell, les imatges religioses només es poden emprar per a ornamentació, instrucció i memòria d'esdeveniments passats. No se'ls pot donar culte o adorar, però tampoc se les ha de treure dels temples o destruir-les. Es poden venerar o reverenciar, venerar, es pot venerar també una persona, qualsevol, no? Present. Es poden venerar o reverenciar els sants, la creu, la Bíblia, els vasos sagrats i les relíquies, però només es pot adorar Déu. Aquesta és la doctrina romana, encara avui. Definida per Teodulf fa els anys 700 i pico. Teodulf tingué èxit en altres camps. Per exemple, en l'administració de la Seu d'Orleans, tal com mostren els capitulars que va promulgar quan era bisbe. Aquí, seguint la tradició d'Hispània, on hi havia escola pública encara en aquella època, i obeint la voluntat, en aquella època vull dir en època del Regne de Toledo, esclar, i obeint la voluntat de Carlemany, va manar als sacerdots de la seva diòcesi que ensenyessin a llegir i escriure gratuïtament a tots els nens. Bon coneixedor del llibre jutge, com us deia, Carlemany el va enviar a Septimània a fer una investigació sobre el funcionament de l'administració de justícia. Però l'expressió més visible, l'expressió més visible de l'herència goda de Teodulf en l'art, ara en l'art, canvia una mica i passo a la cultura artística, però també religiosa. L'expressió més visible de l'herència visible, de l'herència goda de Teodulf es troba a Germigny Desprez, on va fer construir aquest oratori amb mosaics que representen amb mosaics com el que representa l'arca de l'Aliança, no la figura de Déu, veieu? No la figura de Déu, Déu és invisible, segons l'Antic Testament. Doncs bé, va fer aixecar aquest oratori amb mosaics i va fer aixecar una villa,
com els grans propietaris romans. Una gran explotació amb residència senyorial, una gran vila decorada amb figures al·legòriques, també molt esplendorosa. De fet, era una tradició hispànica. Ell, com els hispani més cultes, eren fills de l'aristocràcia territorial baix-romana i tenien viles senyorials, viles que els arqueòlegs coneixen molt bé, amb la part senyorial i la part rústega, no? Doncs ell igual va fer el mateix a Germiny de Pré. Ell tenia el seu palau episcopal a Orleans i la seva residència rural i oratori privat i personal a Germiny de Pré. Doncs bé, sapigueu que en aquesta vila rural, en la seva residència rural, hi havia un mapa mundi inspirat en els models de l'imperi romà, baix romà, del baix imperi romà. Aquest mapa mundi va arribar a Ripoll en una còpia, no sabem en quin moment, i va ser incorporat, copiat, en un manuscrit de Ripoll fet al segle XI, en temps de l'abat Oliba o una mica després, i manuscrit que es pot trobar, que està actualment al Vaticà. Aquí teniu una part d'aquest mapa mundi, no pas la part del mapa, que és pròpiament aquesta d'aquí, la mapa del món conegut pels romans i pel món occidental durant l'alta edat mitjana. Mort Carlemany el 814 i havent-li succeït el seu fill Lluís el Piadós, després que aquest cedís Lluís el Piadós, a la tradició franca de dividir l'herència entre els fills, dividir l'imperi, doncs, Teodulf va caure en desgràcia. Era l'any 818. Lluís el Piadós, ell havia servit bé a Carlemany, Lluís el Piadós el va desposseir i el va desterrar a Angers, on va morir el 821. Plàcidament, no penseu en cap presó. Què havia passat? Senzillament, Carlemany, que era poderós i fort, havia tolerat que el seu teòleg el critiqués sutilment en els seus poemes. Però Lluís el Piadós era d'una altra època i no ho va tolerar. De quina altra època era Lluís el Piadós? Era més feble i pertanyia a una època que ja devia mirar cap al feudalisme polític. I en el feudalisme, en aquest sistema, el senyor interpreta la crítica com una traïció. La història de Claudi, passem a l'últim, i amb aquell acabarem, perdoneu si m'estic allargant, jo crec que Claudi el trobareu més interessant. La història de Claudi és diferent. Va néixer cap al 780 i va passar als Pirineus a finals de segle VIII, potser acompanyant Feliu d'Urgell. Els seus enemics diran anys després que era adopcionista, però els investigadors moderns no han trobat indicis d'adopcionisme en els seus escrits conservats en moltíssims manuscrits per totes les grans biblioteques d'Europa. Durant 10 anys, Claudi va estudiar a l'escola episcopal de Lió, esclar, i va conviure amb Feliu i potser el va sentir predicar, segur, però això no vol dir que fos adopcionista, i si ho era, ho va dissimular tant com va poder. Durant 10 anys, doncs, va estudiar a l'escola episcopal de Lió, on va aprendre l'exegesi, i ell dirà anys després que lamenta no haver arribat a ser un bon llatinista, que no escrivia prou bé el llatí, però en canvi va aprendre molt i molt bé a llegir la Bíblia i a interpretar-la. Va ser el gran exegeta de l'imperi. El coneixement i interpretació de la Bíblia, doncs, va ser el seu fort. Va ser a Lió mateix on Claudi va començar a escriure, cap a l'any 809, era encara un estudiant, el seu primer tractat d'estudi i comentari de la Bíblia. No us dic les epístoles i evangelis que va comentar al llarg de la vida, això seria molt, molt avorrit. El primer tractat i estudi i comentari de la Bíblia, del Gènesi en aquest cas, que va acabar uns anys després, el 811, quan ja era sacerdot. Per què dic la data? Perquè llavors, en aquest moment, 811, l'arcabisbe Laidrat de Lió, que el considerava un dels seus millors deixebles, el va recomanar al príncep Lluís el Piadós, el que el seu pare havia donat el títol de rei d'Aquitània i l'havia establert prop del comte Guillem de Tolosa perquè aprengués a governar.
Claudi va estar, doncs, a prop del rei Lluís, quan era relativament jove, en els palaus aquitans, com el seu capellà personal, fins que mor Carlemany, el 814, Lluís, ja fet emperador, se'l va emportar a Aquisgrà, on Claudi es va convertir en el mestre que ensenyava en els clergues de palau la lectura i interpretació de la Bíblia. És així com es va convertir en l'exegeta, el que investiga la Bíblia i l'interpreta. Es va convertir aviat en el primer exegeta de l'imperi. De fet, faig un parèntesis, Teodulf, quan en els Libri Carolini, exposa com una mena de sentiment de ser de l'èlit intel·lectual de l'imperi i critica els orientals, el clergat grec. I quan la impressió que dona és que ell ens ve a dir: nosaltres sabem llegir la Bíblia i la interpretem. Vosaltres en feu una lectura simplement literal. Doncs bé, Claudi serà un dels mestres en la lectura i interpretació de la Bíblia. Convertit així en el primer exegeta de l'imperi, no pararien d'arribar-li des d'aquest moment els encàrrecs. Els encàrrecs, es converteix en un autor de fama, diguem-ne, que li plouen els encàrrecs. L'abat de Sant Xafre, a la diòcesi del Puig de l'Epuy, el Puig de Santa Maria, l'abat de Xarrú, a la línia del Loira, i el propi emperador, entre altres, li demanaven comentaris sobre les epístoles de Pau, sobre l'Evangeli de Mateu, etc., etc., sobre els llibres de l'Antic Testament, etc. Els abats li demanaven els comentaris per educar els seus monjos, i l'emperador, per exemple, per saber què deia l'apòstol Pau dels esclaus, quan l'emperador havia de dictar, legislar sobre els esclaus o servi de l'imperi i volia inspirar-se, com era de rigor en aquella època, en la Bíblia. L'any 816, Lluís el Piadós el va anomenar bisbe de Torí al Piemont. L'emperador necessitava allà, al nord d'Itàlia, un home fidel, més o menys entremig d'ell i el papa, geogràficament, perquè tenia relacions difícils amb el papa, o no sempre fàcils, diguem-ho així. Necessitava un home de prou confiança que vigilés a Itàlia el seu nebot Bernat, que hi feia, que acabaria revoltant-se, per cert. Claudi va acceptar l'encàrrec a contracor. Amb ell el que li agradava, deia, era llegir i estudiar la Bíblia. Com a bisbe va complir amb les visites a les parròquies, va resoldre afers locals i, com a bisbe, va servir políticament i militarment l'emperador, com corresponia a l'època. Un bisbe era un governant, també, tenia jurisdicció a la seva ciutat i, per tant, tenia exèrcit propi. Va viatjar a la cort per retre comptes a Lluís del que passava a Itàlia, etc. Ho sabem, perquè diu que li tocava viatjar en ple hivern per camins nevats. I va participar en dues mobilitzacions militars cap a les costes de la Ligúria de Gènova per defensar aquella zona de l'imperi contra les incursions de pirates musulmans. En la fase final de la seva vida, Claudi va desplegar una activitat frenètica com a exegeta en encàrrecs de Lluís el Piadós per als estudiants de l'escola palatina de Aquisgrà, sent bisbe de Torí, i a més deia, quan estava a la Ligúria, deia: de nit he d'agafar l'espasa per fer guàrdia, no? I de dia escric, de manera que no puc dormir de tanta feina que tinc. I a més es queixa que ja és gran i cada vegada li és més difícil llegir i escriure perquè no s'hi veu prou. Bé, en tot cas, desenvolupa una activitat frenètica amb encàrrecs de Lluís el Piadós per als estudiants de l'escola palatina de Aquisgrà, perquè tinguin bons comentaris de la Bíblia, per encàrrec d'un abat en aparença amic seu hispà que es diu Teodomir del monestir de Psalmodi, que té més de 100 monjos al seu monestir, 140, i necessita també comentaris perquè aprenguin de la Bíblia. Les obres de Claudi van començar llavors a circular per tot l'imperi i a fer-se'n còpies i més còpies, diríem que circular de mà en mà, Moltes han arribat a nosaltres, com us deia, en arxius i biblioteques. Llavors estava literalment al cim. L'arcabisbe Laidrat, el seu vell mestre ja retirat,
expressava llavors admiració pels seus comentaris a les epístoles de Pau. I Nebridi, l'arcabisbe de Narbona, el que tenia l'autoritat sobre els bisbes catalans de l'època, acollia amb entusiasme un comentari que li va arribar a les mans de Claudi sobre el llibre de l'Èxode. Però llavors, quan estava al cim, precisament llavors, l'exeget estimat i respectat per tothom va adoptar un comportament i va expressar unes idees que van escandalitzar a tothom, començant pels seus feligresos de Turí. L'any 823, aquest home escriu el que ell creia que era el seu amic, l'abat hispà Teodomir, i li diu que la seva predicació a Turí és mal acollida i concreta. Les seves paraules, les meves paraules, diria ell, les seves paraules, les de Claudi, sobre l'absoluta, aquesta és la idea, absoluta transcendència de Déu, i sobre el perill d'idolatria, el perill de tota mena de culte donat a qui no sigui Déu, indignen els clergues i els feligresos que l'amenacen, amb eliminar-lo, hi ha com una mena de revolta popular. Així ho diu ell. I n'explica la raó. Des que va arribar a Turí, es manifestà totalment hostil. Imaginem-nos entrant a la catedral i veient icones per tot arreu. I la gent venerant i plorant i ajoellant-se davant de les icones. Doncs bé, es van manifestar hostil a les formes més comunes i sensibles de la pietat popular. Així, en entrar a la catedral de Turí i trobar-la plena d'imatges que el poble adorava, va considerar que eren ídols, la creu inclosa, i les va destruir. Va ser així com Claudi es convertí en el prelat-bisbe iconoclasta, l'únic conegut a l'Occident. L'escàndol que va esclatar a Turí, diguem-ne, el 816, probablement, quan hi va arribar, quan va ser investit com a bisbe, va créixer, però va trigar una mica a créixer. No va ser fins al 823 que aquest suposat amic seu, l'abat Teodomir, creient observar idees ofensives per a la doctrina en els comentaris que li arribaven de Claudi, el va denunciar als teòlegs de Palau, diguem-ne, els comissaris religiosos de l'emperador, si ho voleu dir en sentit polític. La denúncia, de moment, no va prosperar, però Teodomir era tossut i va personalment polemitzar directament amb Claudi per escrit. I Claudi es va ficar de peus a la galleda perquè li va respondre amb un llibre, un manuscrit gruixut, que es diu, que es deia, perquè s'ha perdut, Defensa i resposta contra l'abat Teodomir. Defensa i resposta contra l'abat Teodomir, conegut per la primera paraula llatina del seu títol, que és Apologeticum, l'Apologeticum. D'aquest llibre, avui, per desgràcia, només es conserven fragments. Llavors, sí. El propi emperador va voler llegir l'Apologeticum. I és que en aquell moment, el tema del culte a les imatges tornava al primer pla de la vida política. S'havia convertit en una qüestió d'estat. A dins de l'imperi, per les idees i l'acció de Claudi, que pertorbaven a la comunitat dels ciutadans, creients, pertorbaven els esperits. Però des de fora, perquè el tema de les imatges tornava a esclatar a l'Orient, on el conflicte, de fet, persistia, però tenia fases més àlgides i menys. L'any 824, una ambaixada tramesa per l'emperador d'Orient, l'emperador grec bizantí, va arribar per entrevistar-se amb l'emperador Lluís el Piadós. El tema va ser justament aquest, el culte a les imatges. A nosaltres ens sorprendrà, però era així. El tema era el culte a les imatges. Perquè els emperadors buscaven també els seus acords amb la idea que estaven governant conjuntament la cristiandat. Com més unida pogués estar, millor. Doncs bé,
Resulta que l'Orient, l'emperador anterior que havia mort feia uns anys, havia legislat prohibint el culte a les imatges. El que li reclamava, certament, una part del clergat, els monjos sobretot, i del poble, prohibir el culte a les imatges. Però això havia distanciat, ja ho estava prou, però encara havia distanciat més, havia allunyat, perquè eren molt radicals els de l'Orient, l'Orient de l'Occident. Per què? Home, perquè el papa era partidari del culte a les imatges. El papa era partidari del culte a les imatges. I, per tant, que l'Orient prohibissin el culte allunyava més la cristianitat oriental de l'occidental, almenys tal com la volia el papa de Roma. I havia creat, per altra banda, això que us dic, la prohibició del culte a les imatges, una situació de quasi guerra civil dins de l'imperi d'Orient, la divisió de la cristianitat oriental. La posició del nou emperador era més moderada, era més moderada. Sense deixar de ser contrari al culte a les imatges, era, repeteixo, més moderat en la seva posició i fent acte d'aquesta moderació, va enviar l'ambaixada a Lluís el Piadós per mirar d'acostar posicions entre els dos imperis. Prohibim el culte a les imatges, però acceptem-ne la presència, per exemple, als temples. Acceptem que es puguin venerar, però no adorar els sants, la Verge, la creu. L'ambaixada venia amb aquest propòsit, acostar posicions entre els dos imperis i també perquè l'emperador d'Orient volia que l'emperador d'Occident fes de mediador entre ell i el papa en aquest tema, perquè li era molt difícil dialogar amb el papa, que era absolutament favorable al culte a les imatges. Lluís el Piadós va voler fer de mediador i va enviar una ambaixada a Roma, però el papa no es va fer enrere. No va fer cap concessió als grecs i només va autoritzar a Lluís el Piadós a reunir un concili a París per tractar del tema. I efectivament, Lluís el Piadós va convocar un concili a París el 825 per parlar del tema de les imatges. De fet, va prendre dues decisions. Una, aquesta, convocar el concili, i l'altra, llegir i fer llegir l'Apologeticum. Anem per aquesta. L'emperador havia llegit l'obra de defensa de Claudi i la va donar a llegir al seu consell d'experts teòlegs de la cort. Aquests també la van trobar reprovable. I llavors, d'acord amb el mandat de l'emperador, van seleccionar els paràgrafs considerats més heterodoxes, que van resultar ser 14, que haurien de servir per escriure una refutació ben escrita per teòlegs de l'imperi contra les idees de Claudi, les iconoclastes i altres que veureu que hi anaven al darrere de la iconoclàstia. I un cop extrets aquests 14 fragments, l'emperador els va passar, l'emperador o els seus col·laboradors, els van passar als dos teòlegs que s'haurien d'encarregar de fer la refutació. Sobretot els van passar al bisbe Jonàs d'Orleans, però també a Dungal, que era un monjo, professor de l'escola de Pavia al nord d'Itàlia. Dungal és el que va fer la feina més de pressa, la va acabar l'any 827, de manera que Claudi ja va poder-la llegir abans de morir, perquè va morir el 828. Jonàs, que anava més lent, al veure que Claudi havia mort, va pensar, doncs aquí ho deixo, però aviat se'n va adonar que Claudi tenia deixebles. Llavors va continuar escrivint la refutació que va enllestir l'any 840. La segona decisió de Lluís el Piadós, ja us l'he dita, va ser convocar un concili a París l'any 825 per debatre el culte a les imatges. Lògicament, Claudi hi hauria d'haver assistit, però es devia sentir...
o va pensar que s'hauria de defensar i li seria complicat, o simplement es va creure massa a si mateix i va refusar amb menys preu. Va dir, això serà una reunió d'ases, no hi vull anar, literalment. En el concili, de fet, es va refermar la via tradicional de l'Església Franca, que era una via intermèdia, que és la que ha acabat triomfant en l'Església, entre la iconodúlia romana, adorar totes les imatges, que els bisbes francs consideraven una superstició, i la iconoclàstia bizantina, que era la de Claudi, de fet. El concili, però, no va condemnar Claudi, curiosament. No ho sabem per què, però el més probable és perquè l'emperador va voler protegir el seu vell amic, que per altra banda ja era bastant vell. Destruït l'apologèticum, a continuació, es va destruir, ja no servia, es va destruir, s'ha condemnat. El que avui sabem del pensament de Claudi, que és amb el que acabo, es limita als fragments de text que els teòlegs de Lluís el Piadós van considerar condemnables. I Dungal, que basa la seva condemna de Claudi en aquests extrets, diu, ja només començar, que Claudi no està sol, sinó que està al front d'una secta i que aquests seguidors seus, que qualifica d'heretges, refusen dels temples les imatges i pintures de la passió, especialment de la creu i dels sants, i suposen el culte als sants i a la veneració de les relíquies. Novetat, la veneració de les relíquies, també s'hi oposa Claudi. És cert, però Claudi no era un boig, contràriament al que diu en els heterodoxos espanyols Menéndez Pelayo, no era un boig. La seva iconoclàstia surt de la Bíblia mateixa. Surt de la Bíblia mateixa perquè en el segon dels manaments que Déu va donar al poble d'Israel es llegeix literalment. No et fabriquis ídols, no et facis cap imatge del que hi ha dalt del cel, aquí baix a la terra. No te'n facis cap. No els adoris ni els donis culte. És el precepte vetero en el sentit d'antic testamentari que inspirava les creences religioses del poble d'Israel. Aquest precepte va tenir aplicació en època paleocristiana entre els cristians, però, Ho demostra un cànon del concili d'Elvira de cap a l'any 300, que prohibeix, Elvira, la bètica, que prohibeix les pintures a les esglésies. I és possible, perdoneu que m'he perdut, les pintures a les esglésies. I és possible que aquest precepte tingués certa vigència en època visigoda i fins i tot a la Hispània del segle IX, on les pintures murals d'aquesta església, de Sant Julián de los Prados, prop d'Oviedo, mostren, la imatge del Crist és moderna, mostren edificis, tot això són edificis. Aquí, en les parets, aquestes pintures són d'edificis. Mostren edificis i elements decoratius de difícil interpretació, però no hi ha cap figura de les persones de la Trinitat i dels sants. Claudi no era un boig, doncs, però sí un exagerat. No en tenia prou amb negar el culte a les imatges, les destruïa. L'arcabisbe de Lió, hispà com ell, Agobard, expressa una posició més moderada, que és la dominant entre els bisbes de l'imperi. Diu, ha de ser adorat un sol Déu, sense imatge. D'aquí que Teodulf el que faci és l'arca de l'aliança, quan ha de posar una representació de Déu. Ha de ser adorat un sol Déu, sense imatge. Ni en l'Escriptura, vol dir la Sagrada Escriptura, esclar, ni en els pares de l'Església, els més antics, està expressada l'adoració de les imatges. Les imatges han de conservar-se, per a ornament i fruïció dels ulls. Per Claudi, però, els partidaris del culte a les imatges, encara que diguin que no hi ha res de diví en elles i es limitin a venerar-les per honorar aquell, en majúscules, aquell que representen, en la mesura en què fabriquen i veneren imatges de Déu i dels sants, imiten els pagans i substitueixen una idolatria per altra. Al seu entendre,
La representació pictòrica o escultòrica de Déu o dels sants és una ficció fal·laciosa i enganyosa, perquè predisposa el creient a adorar una imatge sense adonar-se'n que l'important seria el que la imatge representa. Per tant, la divinitat no passa, diria, per la matèria vil de les imatges i pel color que les maquilla. Claudi també contraposa el culte, ell diu, culte, fixeu-vos, a què? Al nom de Déu, no la imatge, el nom de Déu. Claudi també contraposa el culte, el nom de Déu, el culte a qualsevol criatura celestial, en referència a la Verge, als sants, als àngels, als apòstols, etc. etc. I conclou que qui els dona culte s'equivoca, perquè només Déu, només Déu pot donar la salvació. Això ja ens porta a un altre tema de la seva iconoclàstia, i estic realment acabant. Passa, doncs, Claudi, de negar el culte a les imatges a qüestionar o considerar estèril el culte als éssers celestials que les imatges representen, excepte Déu. Tanmateix, el més heterodox del seu pensament és el refús al culte a la creu, l'instrument de la passió, que Claudi fonamenta aquest refús en dos arguments. Honorar la creu com a record i evocació de Crist és estimar, diu, el que ha complegut a pagans i impius, és a dir, l'oprobi de la seva passió i mort. I honorar la creu, instrument de mort, equival a menystenir la resurrecció, que és l'autèntic signe de vida. Enfrontat, doncs, als adoradors de la creu, ell diu, en adorar la creu, crucifiqueu de nou Jesús, i els acusa d'incomplir el manament de Déu, que no és, diu, adorar la creu, sinó portar-la. Bé, últimes consideracions. Iconoclasta radical, ho veieu, és un iconoclasta radical. També critica el culte a les relíquies i el pelegrinatge mateix. Mireu, a l'època en què la gent comença a mobilitzar-se per tota Europa per anar en pelegrinatge als centres on hi ha relíquies dels sants, no trigarà gaire, bueno, esclar, estem al segle IX, trigarà una mica, però hi haurà el gran pelegrinatge dels catalans a Santa Maria del Puig, dels europeus en general a Sant Jaume de Compostela. En aquesta època el pelegrinatge és a Roma, enteneu? I les relíquies, bé, hi ha monjos que venen de monestirs francs d'Occitània, no?, a gratar a València a buscar les relíquies de Sant Vicenç, m'enteneu? Perquè ja comencen a treure pelegrins tot això. Doncs Claudi es despatxa criticant el culte a les relíquies i el pelegrinatge que estan íntimament relacionats amb la iconoclàstia, amb el seu tema de la iconoclàstia. Per què? Ho fa desenvolupant una argumentació contrària a la intercessió. La qüestió és la intercessió. Ell passa de criticar el culte, de combatre el culte a les imatges dels sants, etc., i acaba criticant la intercessió dels sants. Veiem què vol dir això de la intercessió. La Verge i els sants, des del cel, diuen no poden fer res, no poden ajudar els fidels a salvar-se, perquè la salvació se l'ha de guanyar cadascú durant la seva vida mortal, seguint, això sí, l'exemple dels sants. Per tant, la salvació, com diran després els protestants, és una qüestió personal entre la consciència individual i Déu. No hi ha intermediaris. El peregrinar autèntic, diu Claudi, és la recerca de la salvació, un camí pel qual l'home no avança a cegues i sol, sinó amb l'ajut de Déu mitjançant la llum que li arriba quan accepta la fe. I de qüestionar el pelegrinatge en general, Claudi passa a qüestionar el pelegrinatge a Roma, el sepulcre de l'apòstol Pere. Aquí l'argument és clar. El que és digne de veneració i amor, no d'adoració, no són les restes de l'apòstol, que un dia va ser home, sinó el que sobreviu d'aquest home, que és l'ànima, que no reposa en lloc materialment concret. Per tant, a què anar a Roma? Per venerar l'ànima, diu venerar, no adorar. Per d'un galijonàs d'Orleans, els seus grans crítics, no hi havia dubte, doncs. Claudi era un heretge per l'oposició al culte a la creu. L'hostilitat manifesta a les imatges religioses
i la negació de la intercessió. I a més, s'apropava l'heretgia, si no era heretgia, pel menyspreu al culte, a les relíquies i al pelegrinatge. I encara es va permetre dir, com que el papa el va amonestar, diu el papa, en realitat és una figura important de l'Església, eh? Però quan Déu li va dir a Pere, tu ets pedra i sobre aquesta pedra edificaré la meva església, i el que lliguis a la terra serà lligat al cel, i el que es lligui a la terra serà deslligat al cel, en realitat el que està fent Crist és, amb l'exemple de Pere i a través seu, com a exemple, confegir l'ordre de l'episcopat a l'Església. I, per tant, tots els bisbes són com el papa. És clar que estem en una època en què l'autoritat papal està en molta discussió a Roma mateix, hi ha molts problemes i s'està construint. Bé, en tot cas, us deia el que pensaven d'un galijonàs d'Orleans, que era un heretge per tot això que us he dit. Quan va morir l'any 828, l'abat Balafrit Estrabó va escriure com un epitafi de Claudi i va dir: ha mort, condemnat pel seu propi judici. Vaja broma, eh? És la fórmula aplicada per l'ortodoxia a tots els heretges que perseveren en l'error fins la mort. Moren condemnats pel seu propi judici. Bé, conclusions. Tot i la condemna, els comentaris de la Bíblia de Claudi van tenir un gran reconeixement en el seu temps i posteriorment. I segles després, quan amb Luter el cristianisme es va dividir i els erudits protestants van descobrir a la biblioteca els escrits gairebé amagats, de Dungal, bé, no amagats en aquest cas, els escrits de Dungal i Jonàs contra Claudi, va començar en l'Església Reformada Europea la reivindicació del personatge i la seva quasi santificació. El van considerar un testimoni de la veritat, en majúscula, de la veritat. Avui, si entrem en un temple presbiterià en qualsevol ciutat del món, no ens sorprendrem de no veure-hi cap imatge. Pensarem en Claudi. I és així, com els clergues hispani, la majoria segurament emigrats de la Tarraconense, van contribuir amb les seves aportacions i les seves baralles i dissonàncies a dissenyar una primera cultura d'abast europeu. Moltes gràcies i perdoneu que m'he allargat massa. Bé, res més. Gràcies a tots els que heu assistit. Us convidem a les activitats que farà la societat en el curs que avui inaugurem. Moltes gràcies, professor Sorlac, i tots vostès.